Una hora abans de l'inici del show, la banda damunt l'escenari assajà Money, una de les cançons de l'ampli repertori. Aquests artistes menorquins, fans de Pink Floyd, començaren a interpretar peces de la banda britànica fa 3 anys i des de llavors no han aturat d'actuar i acumular fans. La gent queda molt, molt satisfeta i el feedback que rebem, tant a nivell de comentaris com a xarxes socials o en el mateix concert, doncs són molt positius tots. Quan falten pocs minuts per l'inici del concert, hi ha nervis, la responsabilitat de fer-ho bé. Hi ha nervis. Ara és quan tothom s'ha de canviar, tothom ha d'acabar de sentir-se bé, tothom s'ha d'acabar i són moments divertits. Jo m'agrada amagar-me dins un racó i que no em vegi ningú. En aquesta gira, el grup commemora el 40 aniversari de l'edició del disc Wish You Were Here i per això faran també 40 concerts. Acabaran el novembre a la mítica Sala Joia Eslava de Madrid i a la Razzmatazz de Barcelona. El públic amb ganes de veure l'espectacle s'acomodava a les butaques. Alguns venen des d'Anglaterra, d'altres repeteixen com la mare del cantant i per altres aquest és el primer concert. És la primera vegada que el veuré. Me gusta mucho, además es un grupo que me gustaba ya de joven. Solo rememorar lo que ya habíamos escuchado antes. Fins i tot n'hi ha que ara són més fans de Pink Floyd gràcies a la banda menorquina. Pink Floyd m'agradava però tampoc tant i des que les he sentit ara sí que sóc fan. S'apaguen els llums i comença l'espectacle.